L'11a edició de la Fira del Llibre Ebrenc i la 7a Fira d'Espectacles Literarum inclouran enguany un espectacle amb llaüt pel riu Ebre amb l'objectiu d'assolir 4.000 visitants durant el cap de setmana entre el 30 de maig i l'1 de juny a Móra d'Ebre. Hi seran presents uns 30 autors, es podran comprar llibres en unes 15 parades i s'oferirà una quinzena d'espectacles seleccionats entre els 120 que es van inscriure. Per primera vegada Literarum programarà al riu, cosa que molts provadors ens demanaven. Ens diuen, nosaltres fem 150 quilòmetres per vindre a Móra, per vindre al costat de l'Ebre i anem a un teatre que està molt bé, anem a una plaça que està molt bé, però que molts pobles poden tindre. En canvi, el riu que tenim aquí no el té quasi bé ningú. Aquest espectacle se farà segurament els 3 dies. Jo crec que tindrem una superafluència, ja n'hem parlat amb l'alcalde, haurem de pensar alguna cosa, però ja ens agrada, morir d'èxit també és bo a vegades, en aquest cas demostrarem clarament que això haurà d'ajudar-nos a treballar any rere any aquesta possibilitat de fer més espectacles al costat del riu. A més d'aquest espectacle al riu, la Fira Literarum inclourà una secció audiovisual amb la projecció del curtmetratge La gallina, del director ebrenc Manel Raga.